casen senyors Dixon. Ai, puta zorra. Extranyo molt el mar i la muntanya. Però si estem a la muntanya... No, però muntanya, muntanya. Sí, jo també l'enyoro, però recorda que tenim un gos que cuidar. Hòstia, el gos, que s'està morint! L'he atropellat un tractor! Un camió! I ara un autobús! No! Pol, què et passa? El gos, tio, que s'ha mort. Mira, saps què? Ara faré realitat el teu somni. Anirem de viatge! Sí! Hòstia, el Piti. Vamos! Sí, Llupi, bien! Bueno, sembla que ja està tot. Vaig entrar en camp clau. Hola, vinc per l'habitació que vol alquilar. Com? Quina habitació? Jo no... Però què dius, gilipolles? Jo no sabia... Espera, vine un moment. Anem a parlar. A veure, Sonet, que pot ser que en algun cas, alguna nit, que tu, de borratxera o per lo que fos, no t'haguessis enterat de res, vaig alquilar l'habitació. Però tu estàs boig? Estàs togat de l'ala o què? Que no, tio? Sí, tenim una habitació per alquilar-te, vale? Ara te l'ensenyem. Vine. Bueno, i si vens per aquí, com pots veure, tenim aquí l'emmaller que, bueno, ja està tendre ja, està per treure això. I mira, per aquí també tenim el rebost, tenim gazela, tenim taquis, del paqui, loco, boníssim. Bueno, i aquí tindríem el que vindria a ser el garatge. Tot i que ara no hi ha cotxes, en un futur es podrien pujar. I aquí tenim el que vindria a ser la teva habitació, no? On dormiries tu i... és bastant còmode, crec jo. Mira, si em vols estirar... Que còmode, no? Sí. Ja ves. Descansa, Descansa. Bueno, queda't aquí vigilant que l'inquilino es piri, que jo vaig a parlar amb l'Abderrahman i amb el Moro Juan, que vull una mica de hierba, ¿vale? Vinga, chaval. Vale. Ei! ¡Hey! ¡Hombre! ¿Qué pasa, escolta. Pol? Estic una mica fent la polla, que han vingut un inquilí a casa i estic tot estressat, tio. Tens alguna de hierba, tu o el Moro Passa, Juan? passa, home, passa a casa. Vinga, va. Mira, que vols una mica de menjar. Estava cuinant aquí una miqueta d'espècies. Que vinga a buscar porros, no menjar. Ah, vale. No, doncs jo no en tinc, ara sí. Abderrahman! Vine aquí ja! Qui ha vingut a casa? Qui ha vingut? Ja vaig, mama, ja vaig. Estic pringat, tio, que 5 anys després encara estem igual. La mare i tot, molt clau, nen. Les coses bones no canvien. Bueno, vaig a buscar el Moro Juan a veure si té hierba. Ja. Moro Juan! Moro Juan! Hombre, passa, Pol, que m'he trobat aquí una alpargata. Mira, Què passa, Pol? tot bé. Mira, que et volia comentar si tenies uns 5 paus de hierba o alguna així. Oh, sí, home, passa. Sí, vinga, Maria, va. vols, Maria, no? Maria de la Cogollos, bona. no. Sí, Maria. Mira, això és hierba, Maria. De puta mare! Però això és raïm! Cabrón! Marica! Buah, tio! No he pogut pillar res de hierba. Doncs mira, jo he vist aquí un gilipolles que es diu Rubius, que ha penjat un vídeo cagant i té milions de trilions de visites. Hòstia! Em faré youtuber. Ara vaig a comprar-me un cotxe. Me'n vaig d'aquesta puta casa de merda, tio, que em tens fins la puta polla, nen. Fins la polla. Pues tu també em tens fins la polla. Vés a tomar pel cul d'aquí, va! I a mi també em tens fins la polla, cabron. I em quedo amb la merda d'ordinador aquesta curva plana. Uah, aquest està de puta mare, tio.
Bueno, nois, avui, 8 de gener, fa 5 anys que es va estrenar el primer capítol de Casa dels Senyors Dixon. Ei! Bueno, i en aquest retrobament, òbviament ha faltat molta gent, com podien ser el Fernando, el Lebron, el Ravella, però esperem que aquest retrobament us hagi agradat a tots molt i ens veiem en la pròxima.